Míriam és una entitat que resideix aquí a la ciutat de Barcelona. Fa com uns 3 anys que ens hem constituït i des del seu naixement la seva finalitat o raó de ser és treballar tot el que és l'educació emocional i la resolució de conflictes. Una de les àrees de treball per nosaltres és l'escola i des d'aquí neix el projecte Diàleg a l'Aula. És un projecte que s'ha dut a terme gràcies a una subvenció de l'Ajuntament de Barcelona i l'hem aplicat en 6 escoles de la ciutat. Són les escoles Lavínia, Jaume I, Ramon Llull, el Mare Nostrum i després 2 instituts que són el Doctor Puigverd i l'Ausiàs Marc. El que hem fet és destinar 10 hores d'intervenció a cada centre, que s'han pogut repartir depenent del nombre de línies que tenien els centres, juntament amb l'espai que seria pel professorat i també per les famílies. Hem estat 7 setmanes fent-lo i un dia cada setmana també havíem de saber endevinar les emocions dels altres i també saber-les expressar. I veiem una roda a explicar com els altres es sentien. Aquesta sessió ha tractat de dir, d'expressar-se i de dir que hem parlat amb els pares o amb els germans, problemes, com ens hem sentit per aquests problemes. Quins problemes hem tingut a casa o amb els amics, com ens sentim i com els podem solucionar. Quan l'Ian ha sortit o una altra noia que han explicat els seus problemes i quan els hi torni a passar el podran solucionar millor. Per mi ha significat bastant respecte per tothom, perquè entre tothom ens hem relacionat i hem pogut arreglar tot millor. La pròxima vegada que fem això, que podríem solucionar-lo posant-nos en un lloc que no hi hagi ningú i parlant. Jo no he fet aquesta sessió, però m'ha agradat molt com us heu obert i com heu explicat els vostres conflictes. Crec que el valor afegit que porta el projecte Diàleg a l'Aula, a la classe, és aquest, adonar-se que hi ha diferents formes de resoldre conflictes i que s'ha d'introduir la paraula i els sentiments per fer-li entendre als altres també el que ens està passant. Com a mestra, a mi m'ha agradat perquè he conegut més els meus alumnes. Falta una miqueta compartir amb els meus companys com ho han viscut ells, però a mi m'ha portat conèixer molt el grup. Bé, ha estat un projecte, una intervenció externa, on s'ha intentat que els alumnes aprenguin a resoldre conflictes mitjançant el diàleg i pel camí de la no violència. A mi m'ha servit molt com a tutor per conèixer-los i per saber una miqueta on està la classe i cap a on hem de tirar. Jo crec que als nanos els hi ha portat més del que molts d'ells pensen. El grup ha evolucionat. És un grup molt energètic i segurament amb més sessions haguessin agafat més estratègies i més recursos. Però és cert que s'ha vist una evolució des del primer moment fins ara, perquè hi ha la mateixa disposició en cercle, el mateix torn de paraula, ja hem començat a implementar una miqueta el poder escoltar el company que està parlant, que a vegades és el primer topall que ens trobem a l'hora de resoldre un conflicte, que no som capaços d'escoltar l'altra persona i ens quedem amb el nostre punt de vista. I en aquest aspecte sí que hem vist una mica de millora perquè fins i tot ells mateixos en algun moment donat arriben a censurar-se en el sentit de sisplau, deixa que està parlant i que pugui acabar el seu discurs. I això no passava abans i ho hem anat veient i la veritat és que s'ha quedat.
Doncs les dues metodologies que s'han vingut aplicant en l'àmbit de l'escola, tant amb els profes com a l'aula, han estat els cercles restauratius, per una banda, i per l'altra la comunicació no violenta. El que hem intentat és fer unes sessions que fossin el més pràctiques possibles, llavors fèiem aquestes dinàmiques incorporades amb els diferents temes que volíem treballar arrel sempre d'aquestes dues metodologies que marcaven el que seria la finalitat del projecte. Aquests dies la Marta ens ha estat fent preguntes i llavors amb el pal de la paraula hi anaven fent les respostes. També un dia el que vam fer va ser vam agafar un fil i ens anàvem passant el fil dient el nom de l'altre i dient coses bones d'ell. Abans havíem de dir-nos el número on estàvem i explicar per què estem en aquest número, per què si estem bé o no estem bé quan fem els grups. Jo crec, és que no he treballat amb la feia aquí, però jo crec que és una companyia que també deixa oportunitats als altres. Quan parlem normalment de cultura restaurativa dintre de l'aula, el que estem intentant treballar és sobretot no treballar la responsabilitat dels nanos i no treballar tant des de la visió de la culpa o del càstig, i és una forma com molt més horitzontal, que el que donem és veu a tots els nanos, treballem des d'una forma de comunicar-se entre ells que respon molt més a una forma molt més horitzontal i que ens ajuda a que totes les persones puguin ser escoltades dintre de l'aula, que no hi hagi veus que no s'escoltin en determinats moments. I per d'altra banda tenim la comunicació no violenta, que per nosaltres és una eina molt potent perquè ens ajuda a que els nens puguin identificar els seus sentiments i les seves necessitats. I a través d'això comencem a treballar un element que per nosaltres és clau en la resolució de conflictes, que és l'empatia. I aquest és com el component clau i la creació d'espais on els nanos es puguin connectar, cuidar-se, respectar-se i treballar determinats valors d'una forma vivencial per ells. A mi m'ha semblat, per conèixer-me a mi mateixa i saber, més o menys, quan sento alguna cosa, què és el que sento. L'amor, la felicitat, l'alegria, la por, la tristesa, la ràbia... Està bé totes les emocions, però de vegades pots plorar o enfadar-te, però no pots estar tot el dia enfadat o trist. Està bé plorar, però també està bé estar alegre. Doncs a vegades és més fàcil o que algú t'ajudi o a vegades te'n vas tu a un racó i si no és una enfadada molt gran, ja et passa, perquè ja t'adones que t'havies enfadat per una tonteria. I a més, quan tu estàs trist, de vegades depèn de què ha passat, perquè tu estiguis trist, necessites una cosa o una altra. Ara jo he pres una tècnica més fàcil de la que tenia abans per solucionar els conflictes més ràpids. El que ens ha permès aquest projecte, sobretot, és conèixer l'interior de les aules, hem pogut treballar de costat amb el professorat i al final el que detectes és que és una tasca realment complicada perquè es troben en grups molt diversos, de 25-26 nens, cadascú amb les seves particularitats, les seves necessitats, i realment el que nosaltres hem apostat per poder oferir aquesta eina que els hi pugui servir en el seu dia a dia, realment per això, per afrontar aquestes dificultats que es troben habitualment. Un altre element que nosaltres volem destacar d'aquest projecte ha estat la possibilitat de treballar tant amb les famílies com amb el professorat com amb els alumnes. D'alguna forma volem construir un model de diàleg diferent i tota la comunitat educativa fa un procés en aquest projecte per tal de construir-ho d'una forma diferent.
la Calaula és divertit perquè cada joc que fèiem eren molt divertits i ens ho passàvem molt bé entre tots. Per mi, sensibilització, potser, sensibilitzar-se amb el que necessiten i senten els nens. M'he sentit en el projecte una mica neguitosa perquè com que cada dia feien una cosa diferent, doncs volies saber què feien. A mi m'ha portat una voluntat de canvi en la vida, és a dir, en la forma d'actuar, que evidentment vull que es tradueixi en la meva feina també, però m'agradaria incorporar-ho a nivell personal de forma de fer. La paraula que definiria seria que a l'aula, com que cada dia ens feien una pregunta i cada dia era una diferent, doncs jo em sentia nerviós perquè havia de pensar i a vegades no sabia què dir. Per mi ha estat un projecte lluminós perquè m'ha permès conèixer els meus alumnes.